Primer de tot m'agradaria donar les gràcies per demanar-nos. Dic demanar-nos perquè no m'ho han demanat a mi sola, també l'hem demanat a l'Anna Ferran, que li hagués agradat molt estar aquí, però ella està més ocupada, ella té rodatges i té coses d'aquestes, i llavors li hagués fet molta il·lusió i només us ho vull comunicar, que li agradaria estar aquí i com que només he pogut venir jo, doncs jo us cantaré 3 cançonetes, a veure si hem passat l'estona. La primera es diu La dansa del vestit i és de Xaval.